Marco está allá, se la queda. Francesc, pel mig, Ramon, pel Moja, molt bona entornada, molt bona, Jordi cruza, gol del Jordi, primer gol que puja al marcador. Vinga, la pretemporada de Jordi ja havia estat a punt de marcar amb tots els partits amistosos, i des de la setmana passada que és Jordi, però aquests controls que marxa la pilota 4 metres massa endavant. Francesc, obrim per l'Ernest. Ernest buscant, el francès davant, a primera, toca el porter, gol del francès. 0-2, que puja el marcador. Bé, molt bona passada, en profunditat de l'Ernest. I el francès, doncs, un toc. Marxa per l'esquerra, Martí, va Martí, té el Ramon, se'n va per l'esquerra, falta en el Pita, assenyala ja de l'avantatge, se'n va per l'esquerra, se'n va, és bo, Martí, que ha fet, quin golaç que ha fet el Martí, bona. Ramon curt, a la banda, Ramon que recupera, Ramon, gol, tota la porteria plaer, porter no ha pogut fer res, 0-4. Ernest, bé, tallant, Martí, Francesc, pel mig. Vinga, pressionant, se l'endú davant del porter, gol! Segon gol del Francesc, la conta particular, 0-5. Marc, Moja, Oriol, Ramon, torna a obrir per l'Oriol a la banda, centre perfecte, que maco, rematada el francès, volant en planxa de cap, gran jugada, només es pot dir una gran jugada i rematada. Vinga, torna a ficar la falta en abans, penjant la pilota, jugadors preparats, bon centre, passat, salta Miquel, gol del Miquel, és una bona centrada en aquestes torres que tenim. Pilota viva, cau pels amplitors, pilota en interior, surt el Miquel, se l'endú, xuta Arnau i gol. I gol dels amplitors, 1-7. Estrada del corna. Estrada en aquest moment l'Àlex, pica, Miquel! Miquel i gol. Aquestes torres, ho hem dit abans, i al final ha donat un bon resultat. Ara si el Miquel ha pogut rematar bé, 1-8 al marcador.